Escolta i parla. Ep, ep. Escolta i parla. Ep, ep. Escolta i parla. Un país estranger amb una nova cultura i un idioma desconegut. En els darrers anys hi ha hagut un augment de nouvinguts que arriben a Catalunya i que volen parlar i entendre el català. Algunes d'aquestes persones desconeixen l'alfabet llatí o tenen poc bagatge acadèmic i això fa que no puguin seguir els cursos generals de català. Per atendre aquesta necessitat, la Direcció General de Política Lingüística, juntament amb el Consorci per a la Normalització Lingüística, ha creat l'EP Escolta i Parla, un curs oral de català orientat a persones que no poden utilitzar una llengua escrita com a base del seu aprenentatge. Una metodologia pionera i totalment oral, amb materials audiovisuals i propostes lúdiques i interactives. EP Escolta i Parla permet que l'aprenent pugui resoldre les necessitats bàsiques de la vida quotidiana en català. EP, EP, escolta i parla. EP, EP, escolta i parla. Bon dia. Benvinguts i benvingudes a l'acte de presentació del nou curs oral de català EP Escolta i Parla, creat per la Direcció General de Política Lingüística i el Consorci per a la Normalització Lingüística. Presideix l'acte l'honorable consellera de Cultura de la Generalitat de Catalunya, senyora Maria Àngela Vilallonga. Té la paraula la directora general de Política Lingüística, senyora Esther Franquesa. Ep, bon dia. Bon dia, consellera. Gràcies per acompanyar-nos, per presidir. Autoritats, companys de feina, companys a la Direcció General, al Consorci, a tot arreu del territori, des d'altres departaments, professors, alumnes, tots els que ens heu ajudat avui a arribar fins aquí per presentar aquest Ep, Escolta i Parla. Vosaltres ja sabeu, la majoria sabem, els que són aquí, que la llengua és el fil, és una mena de fil invisible que cus les relacions, que trava les relacions entre les persones, tant a casa com a la feina, com quan estudiem, com quan comprem, com quan venem, com quan fem actes culturals, quan fem actes lúdics. La llengua sempre hi és i per això ens connectem a la gent i ens connectem als llocs, en els territoris, amb una llengua o amb més d'una. Som d'on naixem, això tothom, som d'on naixem, però resulta que moltes vegades també som d'on vivim. I Catalunya és així feta de persones vingudes des de fora, sempre oberta a persones, sempre, sempre oberta a persones vingudes de fora, i per això és feta de tanta diversitat, també lingüística. Està formada per persones que tenen llengües diferents en la seva vida familiar i en el seu entorn més proper, i per això parlem català, parlem aranès, parlem castellà, parlem gallec, italià, urdú, amazic, xinès, francès, i així fins a 300, diuen els experts, fins a unes 300 llengües. A Catalunya hi viu gent de tot arreu del món, de quasi tots els planetes, i per això jo moltes vegades dic que Catalunya és com una mena d'ONU. Som una mena d'ONU, però no volem en cap cas l'homogeneïtat, no volem, sinó ser una societat diversa. Perquè som així, però volem ser una societat diversa. Sabem que les llengües sumen, que mai, mai, mai no són excloents, si no és que algú vol que ho siguin, ni són incompatibles. La llengua pròpia de Catalunya és la llengua catalana, la de tot Catalunya, també és la llengua pròpia de la Vall d'Aran, l'aranès, que també és oficial, totes dues, a Catalunya, amb el castellà, que també és oficial. Aquesta llengua pròpia de Catalunya no és de circuit tancat. Queda clar, sabem en aquest país, ho sabem des del govern, ho sabem des de les entitats, que no és de circuit tancat, sinó que és de tots, i ha de ser, i hem de fer que ho sigui, de tots els parlants, de tots els ciutadans que viuen aquí a Catalunya.
La població de Catalunya nascuda a l'estranger, una xifra que sempre a mi m'agrada de pensar, el 1981, que alguns els pot semblar molt llunyana, però que a mi no em sembla pas gaire llunyana, hi havia un 1,5% de població nascuda a l'estranger. I ara 17,5% de la població adulta és nascuda a l'estranger. Per tant, som una mica diferents de com érem abans. L'objectiu essencial en aquest entorn, en aquest context tan complex de la política lingüística és evidentment un, que el coneixement del català sigui universal, arribi a ser universal. Això vol dir que l'aprenentatge de la llengua ha de ser per a tothom, ha de poder arribar a tothom. I això ho fem, evidentment, amb el sistema educatiu, la manera més eficaç de fer-ho, però a la població adulta ho fem amb els ens locals, a través i per mitjà del Consorci per la Normalització Lingüística i els seus 22 centres, avui segurament tots poc o molt representats en aquesta sala, i que tenim 146, almenys 146 punts, on aquesta llengua la fem acostar a aquests ciutadans. I puc dir que les dades ho diuen, no és que ho diguem cofois, sinó que ho puc dir, el català no ha parat de sumar població vinguda de fora que l'ha feta seva. I això també ho sabem, perquè coneixem a molta gent que té una altra llengua i que també és seva la llengua catalana. La població creix, aquests dies en els mitjans de comunicació hem vist que continuarem creixent i que no ens n'adonarem, i ara som 7 milions i mig, i d'aquí una miqueta resulta que superarem els 8 milions, i per tant, com que la població creix, i creix també i sobretot en persones vingudes de fora, doncs resulta que les necessitats d'aprenentatge continuen també a l'alça i continuen sent una necessitat ascendent. Amb la voluntat de renovar estratègies de llengua i d'aprenentatge del català, especialment per a la formació dels adults, la Direcció General de Política Lingüística va emprendre el projecte ELIA, un projecte que té nom de dona, però que vol dir això, estratègies de llengua i aprenentatge, per analitzar una cosa que fa tothom que vol vendre un producte, que és analitzar els hàbits i les necessitats socials dels nostres ciutadans. Volíem que ens expliquessin els resultats, com podem fer que els nostres serveis guanyin més eficàcia, que siguin més eficaços. També volem aquest projecte per aconseguir fer més fàcil l'adquisició del domini del català. Perquè ara, en aquests moments, amb les dades que tenim ara, aviat les renovarem i ja us les explicarem, amb les dades que tenim ara, amb aquests 7 milions i mig, resulta que tenim poc més d'un milió de persones adultes que té dificultat per poder-lo usar amb normalitat perquè té mancances, té deficiències de coneixement. Hi ha només, jo dic només perquè penso que és poc en aquest context que he explicat tan ràpidament, un 5,7% de població adulta que no l'entén i un 19% supera una mica més del 19% que no el parla, i estic parlant de població adulta, i per això hem de continuar treballant i ho hem de fer encara més bé. I ho fem perquè en aquests moments, i a diferència de com eren els anys primers del Consorci per a la Normalització Lingüística, que celebra enguany els 30 anys i per tant estem tots també una mica de festa, doncs resulta que tenim gairebé el 70% dels nostres alumnes són nascuts a l'estranger. I a mi aquesta dada em fa pensar que el resultat de la nostra feina a tot el territori està donant bons fruits. Ara, però, volem posar el zoom amb una mica més d'eficàcia, per incidir amb una mica més d'eficàcia, en una població, en un grup de població una mica diferent, perquè té unes necessitats que són específiques, persones que no estan alfabetitzades. El cap de comunicació de cultura em deia, això és una necessitat que ve de lluny, fa molt de temps que teníem aquesta necessitat, doncs avui mirem de donar-hi resposta. El professorat, efectivament, dels centres de normalització, en moltes ocasions comentaven, es queixaven, deien que era difícil de poder ensenyar català a grups on les persones, els alumnes, estan barrejats, els que saben molt d'escriure i de llegir, amb persones que no tenen aquesta capacitat lectoescriptora. És difícil per als professors, però evidentment també ho és per als alumnes, i per tant, com que tenen necessitats diferents, després de tant de temps d'anar-nos-ho dient, un bon dia vam decidir que hi havíem de posar remei i vam pensar que era hora de posar a remengar-nos una mica més i de fer un curs diferent.
perquè sí, es pot aprendre una llengua sense necessitat de llegir i d'escriure, perquè tots ho hem fet de petits, però clar, és una mica més difícil aprendre una segona llengua sense aquestes habilitats, i encara, diria jo, és una mica més difícil haver-la d'ensenyar sense tenir com a suport aquestes habilitats escrites de reforç en els alumnes. No és igual, a més, saber escriure i llegir que no saber-ne, però tampoc no és igual tenir en una mateixa classe persones que llegeixen d'esquerra a dreta i persones que llegeixen a l'inrevés, perquè no estan en les mateixes condicions per aprendre els mateixos continguts. Donem per fet moltes vegades que és natural i que tothom escriu en línies horitzontals. Tampoc és així sempre. Per tant, com que teníem necessitats diferents, vam començar un projecte. D'entrada calia una metodologia diferent, uns materials diferents per facilitar l'assoliment de les capacitats orals per viure en català. Les capacitats orals que s'adquireixen en un nivell bàsic A2, que quan acabes, les persones que superen aquest nivell poden entendre la llengua catalana, poden parlar i, per tant, poden fer una vida natural, quotidiana, en català. I no s'han de fer traduir. Vam organitzar, només tenir la idea del projecte, un equip format per professionals de la Direcció General de Política Lingüística i del Consorci per definir-lo. Em sembla que aquesta idea va ser bona perquè hi ha el coneixement, que és diferenciat però que és molt complementari, per part d'aquests professionals. És un equip que ha treballat, jo l'he anat veient, intensament, d'una manera amb molta qualitat, per dissenyar aquest curs oral que avui presentem, EP, Escolta i Parla. No és un curs de conversa, no és un curs per adquirir més fluïdesa oral, és un curs que, a més, és gratuït, per a persones que no entenen la llengua, i és clar, tampoc la parlen, que no són alfabetitzades o que tenen molt poc bagatge acadèmic o que, com deia, coneixen només alfabets que són diferents del llatí. L'EP necessitava, i el té, un enfocament metodològic, dinàmic, visual i musical. Havíem de fer, i s'han fet, aquest equip ha fet, programes, programacions, situacions comunicatives, definint-les, materials, els tenim aquí tots posadets, en aquest plafó d'aquí, pensades per assolir, i també per poder graduar el coneixement, mentre el van assolint, aquesta competència oral, equivalent, i insisteixo, a un nivell ordinari del Consorci. És un curs que creu en l'emoció per aconseguir el valor instrumental de la llengua. Jo crec que aquest és un element important perquè la llengua sempre és cap i cor i quan l'ensenyem hem de saber transmetre el cap i el cor perquè és emoció i és instrument. Aquest curs creu i es basa en l'emoció per aconseguir aquest valor, aconseguir que el valor instrumental de la llengua l'adquireixin els alumnes. Les relacions, també creuen les relacions interpersonals com una eina per construir un espai on compartir experiències com a aprenents i com a nouvinguts. I també jo crec que hi ha un valor que vull remarcar i que segurament després tornarem a dir, però que val la pena d'insistir-hi. El curs dona també protagonisme a les llengües, a les cultures, a les tradicions dels alumnes que assistiran i que assisteixen ja als nostres cursos, a les nostres classes. Així ells se senten coneguts i reconeguts mentre aprenen la llengua del país. Em sembla que això és un cercle que els devem també a ells. L'EP, Escolta i Parla, té tres mòduls, com els cursos ordinaris que tenen aquesta estructura en el Consorci per a la Normalització Lingüística, i és per això que enguany hem fet, ara els ho explico, unes primeres proves amb els mòduls, i l'any vinent començarem a oferir-lo dins la nostra oferta ordinària. Tres mòduls de 45 hores, els deia, però no els presentem un curs i direm d'aquí un temps, veniu i us explicarem a veure com us ha anat. No, aquest curs l'hem anat pilotant per saber si ens anava bé i què podríem anar millorant. I n'hem pilotat el mòdul 1 en 6 centres. Hem fet 7 cursos en 6 centres. I hem organitzat aquest pilotatge en 3 centres on hi havia, per assegurar que la qualitat és la més alta que puguem en una primera etapa,
en un centre, en tres centres, on els docents havien participat en l'equip elaborador. El Centre de Normalització de Barcelona, el Centre de Normalització de l'Eure, la ciutat de Santa Coloma, i el Centre de Normalització de Girona. Però no només amb aquest centre, sinó que també l'hem pilotat, el mòdul primer, amb uns altres tres centres on els docents no coneixien el material. Els donàvem el material i espavila't, que és la manera normal de treballar. I això ho hem pilotat, ho hem fet, al Centre de Normalització del Vallès Oriental, concretament a Granollers, el de l'Alt Penedès i el Garraf, concretament a Sant Pere de Ribes, i el Centre de Normalització Montserrat, concretament a Manresa, que a sobre ha fet dos cursos, dos pilots, ha fet una mica més de feina. En total, aquests sis centres, com veieu, que estan escampats per tot el territori, han treballat i han pilotat això que avui els presentem. I els podem dir, per tant, que aquest EP, Escolta i Parla, ja ha estat seguit en aquest primer mòdul per 165 alumnes, de gener a març, i que ja comencem, de març a juny, a pilotar el mòdul 2 amb 120 alumnes. Per tant, diguem-ne, en aquest primer període, o en aquests dos períodes, si fossin més exactes, ja haurem tingut 285 alumnes. I qui són aquests alumnes? Doncs dels cursos de pilotatge, són alumnes reals, els quals no els agraden les fotos i per això no són els de les fotos. No els agraden les fotos, volen aprendre català tranquil·lament. I per això parlem d'ells, però no els ensenyem les imatges. Ells ho han volgut així. Són persones que, fa molt poc que són a Catalunya. El 43% ja ha arribat del 2018 al 2019. Acaben d'arribar. I el 16% el 2017. Fa poc que són aquí. I a més, sobretot són joves, per tant a nosaltres des d'un punt de vista de política lingüística és un focus molt important, un objectiu molt important d'atenció. Sobretot joves, el 34% dels alumnes que han anat en els cursos que hem pilotat tenen d'entre 16 i 29 anys, molt jovenets. I el 43, gairebé el 44, el 43,9% de 30 a 44. Per tant, és la part més important dels nostres alumnes, han estat sobretot joves. I a més, d'on venen? Doncs majoritàriament d'Àsia i d'Àfrica. Majoritàriament vol dir que ratllen el 90%. Sobretot de Nord d'Àfrica, un 45%. Això vol dir que realment estem enfocant i oferim un curs, perquè les procedències no són iguals en els nostres cursos inicials i bàsics, que estem encertant la direcció. I per últim, una tercera característica que també m'agrada de remarcar, ja hem dit que són joves, són de fora, que acabats d'arribar, i a més són majoria homes, també és important, perquè si mireu l'edat i mireu tot plegat, doncs són persones que s'incorporen a l'activitat laboral i per tant ens interessa molt que puguin també entendre i parlar la llengua del país. Majoritàriament, deia, són homes, el 57,5%. Hem fet un primer pilotatge, estem fent, és més exacte el verb, un primer pilotatge i, com els deia, un cop acabat aquest període de pilot, el que farem serà obrir l'EP, Escolta i Parla, des dels 22 centres de normalització del Consorci dins la nostra oferta ordinària. És un gran repte perquè implica molts canvis, molta organització, molta adaptació, molt aprenentatge, molt reciclatge i, per tant, d'entrada, abans de deixar que ens expliquin més detalls del curs, de com és el curs, el que sí que voldria fer és agrair a tot l'equip que ha treballat en la definició del programa. A tots els que hi heu estat, m'agradaria fer-ho amb noms i cognoms, Helena Blaia, Carme Bové, Laia Llobera, no dic d'on són per no allargar-me, Gemma Castanyer, Quim Navarri, Raquel Oliver, evidentment Àngels Guerrero, Anton Ferret i totes les altres persones que també han col·laborat molt intensament, com Alba Conesa, com Vicky, totes les persones que en aquesta primera etapa han treballat
i a tots els professors que heu pilotat el curs i que heu treballat directament per fer-ho possible. No només aquests que dic amb nom i cognom, sinó tots els que hi heu estat a darrere fent el programa, les programacions, les activitats, els materials, la part comunicativa, que també és molt important. Volíem que tingués un nom, que tingués una marca, això també s'ha de treballar, s'ha de fer. Els que l'heu impartit, els que heu fet gestió, els que heu fet contractació, els que heu fet feina d'administració, a tots, perquè un nou curs en un àmbit i en una gran organització com és el Consorci i a l'Empara i amb l'ajut i el suport de la Direcció General de Política Lingüística és evident una tasca complexa que demana i vol organització professional, professionalitat i treball en equip. Jo me'n sento orgullosa de ser la directora general i de presidir el Consorci i d'haver aconseguit de tenir un projecte com l'EP Escolta i Parla, que de fa temps ens semblava que feia falta perquè no estàvem alfabetitzats i els volíem fer alfabetitzar per educació, i una cosa no treu l'altra. Es pot aprendre català si oferim un bon producte, i aquesta és la nostra feina, oferir la manera d'aprendre català, no pas alfabetitzar. Ho hem fet possible i espero que l'EP, que ja ha obert la porta, continuï obrint les portes a alumnes que fins ara tenien una mica més de dificultat per aprendre català a les nostres classes. Continuem, que tenim molta, molta feina. Gràcies a tothom. EP Escolta i Parla, curs oral de català, és un curs elaborat per la Direcció General de Política Lingüística i el Consorci per a la Normalització Lingüística, en què s'aprèn únicament amb materials audiovisuals. Jo sóc la Gemma. I tu? Soc el Pau. Els alumnes hi aprenen català escoltant i parlant com en la vida real. Aquesta n'és la característica més destacada i innovadora. Hola, jo sóc el Lucy. I tu? El curs està estructurat en 3 mòduls de 45 hores i s'afegeix a l'oferta general de cursos de català per a persones adultes. Hola, bona tarda. La vida quotidiana, repartida en 9 unitats presents a tots els mòduls, és la protagonista del curs. A mesura que el curs avança, s'aprenen nous coneixements i es repassen els ja adquirits. El mètode és viu i dinàmic. Els alumnes no paren mai quiets. Tota l'estona interactuen entre ells. Dins del curs oral de català hem creat 7 personatges que ajuden el professor a presentar els continguts i acompanyen l'alumnat en el seu aprenentatge al llarg de totes les unitats de tots els mòduls. Els personatges és com un reflex dels alumnes. Tenen els mateixos problemes que ells. És una manera que ells es vegin reflectits en un ambient també positiu, perquè totes aquestes dificultats, aquests personatges les van superant. Són activitats pensades amb àudio, vídeo, perquè s'entretinguin molt més, perquè la classe sigui molt més dinàmica, que és el paper del professor, i amb aquestes activitats més distretes i més variades, doncs, poden aprendre de manera diferent i més. EP Escolta i Parla és un curs directament connectat amb les vivències dels alumnes. La didàctica es posa al servei de les emocions. Les pioneres propostes audiovisuals de caràcter lúdic i interactiu volen arribar al cor dels aprenents. Quan acaben el curs, els alumnes han perdut la por de parlar català i se senten més segurs en la societat que han triat per viure. Tenen la paraula els creadors del curs EP, Escolta i Parla. Bon dia a tothom i gràcies. A continuació, us llegirem el decàleg de l'EP, Escolta i Parla.
També us presentarem els personatges que us han donat la benvinguda, aquells de que la nostra directora i la nostra presidenta ja ha parlat, perquè veieu una mica que ens els hem fet molt nostres, igual que els alumnes. Hola, us presento l'Anna, un personatge que forma part de la família de l'EP. El primer punt del decàleg ens diu que l'EP s'adreça a persones adultes poc o gens alfabetitzades. El curs els permetrà comunicar-se oralment amb l'entorn immediat. Aprendre llengua oral, és a dir, comprendre i parlar, és el primer esglaó per l'alfabetització. Punt 2. L'EP es fonamenta en tres pilars. El pilar de l'emoció, el pilar de l'acció i la interacció i el pilar audiovisual. Jo us presento en Mandip, ell ve de l'Índia i forma part de la família de l'EP. Sí? I també us vull parlar d'una alumna meva que he tingut a l'aula, una dona xinesa, una dona gran, que només parlava xinès i va començar el curs molt espantada. L'emoció era negativa, era un espant, tenia por. Però tan bon punt va començar a entendre què significava hola, bon dia, com estàs, ja es va atrevir a posar-se al capdavant del taulell del restaurant familiar per saludar els clients que entraven d'aquesta manera. I així és com ella ha començat a viure una mica en català. Punt número 3. L'EP planteja un aprenentatge significatiu i comunicatiu. Els alumnes aprenen tot practicant situacions comunicatives que es trobaran en la vida quotidiana. Punt número 4. L'EP proposa pràctiques que permeten reconèixer, comprendre i aplicar les estructures lingüístiques en qualsevol situació comunicativa, dins i fora de l'aula. Jo vull compartir amb vosaltres una sèrie d'anècdotes que ens han explicat els alumnes i que segurament a molts de vosaltres us són familiars. Per exemple, una noia que cuida una senyora gran, catalanoparlant, i que volia conversar amb ella en català, es va apuntar a fer el pilotatge i quan l'ha acabat ja ens ha demanat que es vol inscriure al programa de voluntariat per la llengua. O, per exemple, un alumne procedent de l'Índia que té una botiga de fruites, al principi no s'atrevia a parlar en català i ara ja es pot dirigir als seus clients, ja s'hi veu amb cor, de parlar-los en català. Tot això és una bona mostra que els alumnes aprenen dins de l'aula els és realment útil a fora. Jo us presento l'Evelyn, forma part de l'EP. Punt número 5. L'EP utilitza estratègies com la memòria, la repetició, la comparació o la imitació que faciliten l'aprenentatge de la llengua. A l'aula sempre treballem amb moltes imatges i cada cop que surt una imatge és bo que els alumnes vagin repetint totes aquelles que ja coneixen, que poden dir-les en català. I una cosa molt divertida és veure'ls la cara quan sortim a fer una activitat a fora de l'aula i comencen a cridar «Professora! Una paperera! Professora! Un fanal! Professora! La Xina Botiga!» Punt número 6. L'EP ofereix activitats que incorporen les intel·ligències múltiples, el joc i la interacció per vincular l'emoció amb l'aprenentatge de la llengua. Hola, ell és el Musa i també forma part de la família de l'EP. El tema de la participació doncs, és bastant diferent en aquest tipus de curs. Els alumnes el primer dia arriben bastant cohibits, de seguida que ja els comences a fer aixecar-se, doncs a fer algun altre tipus d'activitats a la qual no estan acostumats, se't posen així amb una cara i els costa una mica. Voleu comprovar-ho? A veure, què sona? Ah, vosaltres ja esteu acostumats, eh? Molt bé. Un segon exercici. Què sona? Cassolada o plats i olles. Una altra manera d'aprendre vocabulari més interactiva, d'acord? Set, punt set.
L'EP planteja una gestió d'aula amb activitats dinàmiques en què el moviment, el canvi de parella i els formats dels materials d'aprenentatge permeten o els permeten centrar millor l'atenció. Noies, canvi de parella. Poseu-vos esquena amb esquena. Vinga, va! Punt 8. L'EP potencia un clima de respecte i seguretat que fa que l'aprenent se senti acollit i segur i motivat per participar a l'aula i fora de l'aula. Ara ja els tenim col·locats. Us presento la Karima, que també forma part de la família de l'EP. El fet de sentir-se acollit és molt important. El primer dia de classe m'apareix un noi jove que viu en un centre d'acollida, amb un posat molt seriós. Venia amb una cara de "aquí m'han vingut, vinc aquí perquè vinc obligat", i a poc acabava d'arribar, no entenia res. L'hem ajudat, a poc ens va entenent, ens comuniquem, somriu i ja comença doncs, a obrir-se a aquesta nova societat. Punt número 9. L'EP fa especial èmfasi en l'entorn i en la cultura, perquè els aprenents coneguin espais, recursos, persones i costums del país que els acull i alhora puguin donar a conèixer els seus. I punt número 10 per acabar, l'EP vincula l'aprenentatge amb la vida real. Fa perdre la por i dona seguretat als aprenents per usar la llengua en situacions comunicatives quotidianes del seu entorn immediat. Per, acabar... Jo us presento el Yong, que també és de la família. Sí. I en Yong, per acabar el mòdul 1, va fer una de les tasques va ser explicar la seva biografia i ens la va explicar així. Hola, em dic Bao, soc de Qingdao, de la Xina. Tinc 25 anys. Jo visc a Barcelona, a prop de la Sagrada Família. Estudio a la universitat. Els dilluns i els divendres vaig a la biblioteca per estudiar. Algunes nits vaig a la piscina. També estudio altres llengües perquè m'agrada molt. Vaig a l'escola oficial d'idiomes. Això és tot. Adeu. Bé, fins aquí el nostre decàleg, que una mica és el resum de tot el que ha explicat la directora i presidenta i que vol recollir una mica l'esperit més viu del que és aquest curs. Amb aquesta transparència només us vull fer una pinzellada que la directora també ja us ha avançat, de com hem organitzat el material. Cada icona correspon a una unitat, o té a una unitat temàtica. De cada una, al llarg dels tres mòduls, es desprenen tres títols que aprofundeixen i van repetint una mica les estructures anteriors per anar repassant i incorporant. A la pàgina web de Llengua Catalana trobareu el programa, la programació, trobareu també una mica la descripció d'aquests personatges, trobareu els materials didàctics que en aquest moment hem pilotat i que poden estar a la vostra disposició. A poc anirem alimentant la pàgina a mesura que el pilotatge ens permeti fer les modificacions i incorporar-les. I estem encantats de poder-ho compartir. I també per acabar, i també per una mica insistir, ja ho ha dit abans la directora presidenta, la pàgina del Consorci també explica que, la pàgina web, cpnl.cat, explica que a partir del curs vinent el Consorci oferirà el curs EP Escolta i Parla a tot el territori i també a mesura que puguem hi anirem afegint tota la informació i documentació relacionada amb els cursos i amb el material. I estem enllaçades les dues pàgines, així que contents de compartir-ho amb vosaltres. Bé, a continuació, la directora general de Política Lingüística i presidenta del Consorci, Esther Franquesa, sortirà amb un dels personatges que ens queda per presentar, en Pol, i amb el músic i compositor de la música del nostre curs, de l'EP, Arnau Tordera. Gràcies.
Bé, jo només us havia de presentar l'últim, en Pol, forma part de, no sé si ara l'estic posant on toca, de moment al mig i després el resituarem, és un de l'equip de l'EP Escolta i Parla i trobo que s'assembla molt amb tu. No sé què va anar primer, no? S'assembla molt amb ell i ell resulta que és cantautor, guitarrista, compositor, és vocalista i guitarrista del grup Obeses, que segur que tots coneixeu, i a més ens ha fet la música de Escolta i Parla, això és en directe. Ep, Escolta i Parla. I ara, com que l'Escolta i Parla amb la música, doncs també volem que acompanyi, atregui i ens quedi una mica a l'imaginari, doncs li volem preguntar com s'ho ha fet per aconseguir aquesta música que almenys a mi, això sempre és una opinió personal, m'agrada molt i espero que també agradi molt a tothom que l'escolta i vingui a escoltar i parlar a les nostres classes. Bé, doncs moltes gràcies. El cert és que també va ser una sorpresa per mi veure'm reflectit inesperadament en aquest personatge i segurament d'aquest vincle fortuït doncs, va sorgir-ne la idea que jo podia crear la sintonia d'aquest curs oral. I ha estat un repte en primer lloc perquè clar, una sintonia realment és una cosa d'una síntesi absoluta i traslladar totes les coses que es volen comunicar amb una píndola tan menuda doncs és un repte. En aquest cas vaig intentar utilitzar una estètica musical fresca que d'alguna manera s'associés bastant correctament al que és l'espontaneïtat de la parla. Intento utilitzar instruments contemporanis i llavors hi ha una cosa que crec que és fonamental dins la construcció musical que és l'EP d'alguna manera exigeix una interpel·lació d'aquell a qui li estàs dirigint i a la música hi ha unes respostes, diguéssim, col·lectives. Quan la veu principal diu ep, hi ha un cor de veus múltiples que d'alguna manera evidencien la societat que respon a aquest ep, de manera que aquest ep se sent doncs, recollit en aquesta veu col·lectiva que és la societat que acull aquestes persones i en definitiva la nostra. I per tant, doncs, en definitiva, seria aquest el resum musical de la peça, la sintonia que he creat per aquest curs. Moltes gràcies. Ja veieu que la música parla amb el cor, però amb aquesta explicació que ens ha fet ens has identificat realment el que nosaltres volem, que és oferir una crida, un estat d'alerta a les persones perquè vinguin. Tenim un servei que ens ajudarà a acollir-vos i a fer-vos part d'aquest país nostre sempre que vosaltres ho vulgueu, per part nostra per sempre. I per tant la música també ens ajuda a avançar en aquesta feina nostra. Moltes gràcies. Em sembla que hem arribat al final de la presentació i ens agradaria molt que la consellera pogués cloure l'acte. Consellera, si us plau, gràcies. El podem aplaudir. Clou l'acte, l'honorable consellera de Cultura, senyora Maria Àngela Vilallonga. Ep, bon dia. He escoltat fins ara i ara em toca parlar. Estic molt contenta de ser avui aquí en aquesta sala tan plena de gent que treballa pel català, que treballa per allò que és l'ànima del nostre país, la columna vertebral, la llengua catalana. Sé que hi ha estudiants meus, perquè n'he identificat algun, o alguna, i em complau encara més, és clar, ja sabeu que jo sóc professora de llatí, o era professora de llatí, fins que vaig acceptar aquest honor i aquesta responsabilitat de ser consellera de Cultura. I com a consellera de Cultura vaig tenir també el goig d'organitzar, a partir de molta informació i molta feina que s'havia fet en l'anterior Conselleria de Cultura, la consellera Laura Borràs, però vam fer les Creus de Sant Jordi, tots heu vist quines han estat les Creus de Sant Jordi d'aquest any, però avui aquí voldria destacar que en aquestes Creus de Sant Jordi, segur que ja us n'heu adonat, però la llengua era pal de paller. Vam premiar el dissenyador de la norma, i ara que feu 30 anys al Consorci de Normalització Lingüística, m'agrada també de recordar que la norma va existir i va obrir camí, doncs bé, la norma i el seu creador, Juste Denín, van ser Creu de Sant Jordi, però també ho va ser en Joaquim Rafel i la Gemma Rigau, que acaba de ser notícia per aquesta seva intervenció en el judici, tan exquisida però tan contundent també.
I a més va ser també Creu de Sant Jordi, Carme Junyent, fixeu-vos si us en estic dient, però a més el grup Tempir d'Elx i la Fundació Carles Salvador de Castelló de la Plana. I amb això vull assenyalar-vos quin és l'esquelet, la columna vertebral de Països Catalans, de la nostra llengua catalana. Bé, això no estava escrit al guió, però com que sempre em salto el guió, perquè em trobo amb tots vosaltres, professors, estudiants, amics, directora general, una altra directora general, secretari general, ben trobats tots en aquesta sala que fa molt, molt, molt de goig. Enhorabona. Deixeu-me donar primer l'enhorabona a la directora presidenta, perquè ja se l'ha esmentat així unes quantes vegades, és a dir, que ha augmentat avui el grau de directora presidenta ara, perquè si no fos per ella, tota la Direcció General de Política Lingüística no seria com és, i la feina que fa des de la Direcció General de Política Lingüística i des del Consorci per a la Normalització Lingüística penso que mereixen l'enhorabona de la consellera, però ella només és el cap visible de tot el que hi ha darrere, que sou tots vosaltres. Sense aquesta pinya que fem tots aquells que volem que la llengua catalana sigui d'ús estès, perquè és la llengua pròpia, perquè és la llengua dels nostres pares, és la llengua del nostre poble i és la llengua que volem que sigui la llengua de comunicació per a totes aquestes persones nouvingudes a Catalunya. Sense tots vosaltres no seríem on som. Per tant, enhorabona també i un agraïment molt gran no només a la directora general, sinó també a tots els que feu possible aquesta feina. Per tant, enhorabona i gràcies. És de justícia que us ho digui. I ara sí que llegiré allò que tenia escrit. Avui presentem el curs de llengua oral de català per a persones adultes no alfabetitzades, curs elaborat i impulsat per la Direcció General de Política Lingüística juntament amb el Consorci per a la Normalització Lingüística. Voldria fer un reconeixement, que ja he fet, als professionals que han treballat en aquest projecte que acaba d'iniciar-se, és aquest pilotatge el que hem presentat avui, però que serà segur i ha de ser de llarg abast. Aquest curs va adreçat a tots aquells ciutadans que, sense haver estat alfabetitzats o bé presentant dificultats d'aprenentatge, tenen la voluntat d'aprendre el català. Centrat en el foment de la destresa oral i dissenyat amb tècniques educatives pioneres basades en la visogestualitat i l'aprenentatge socioemocional. He de dir que aquest curs contempla d'una manera vigorosa els principals propòsits de la Conselleria de Cultura, que ja us he dit abans que tinc l'honor i la responsabilitat de dirigir. Es tracta d'un curs que respon a una directriu que, des del primer fins a l'últim dia en què estigui al capdavant d'aquesta conselleria, ara digueu tots llarga vida la consellera, no pararé de defensar. Em refereixo al valor de cohesió social de la cultura, que el vaig dient, repetint i repetint perquè ens quedi en l'imaginari. Sé que tots vosaltres ja li teniu la cohesió social de la llengua, però també de la cultura. En aquest cas, parlem de la llengua en concret. Aquest curs respon a la necessitat que tota persona nouvinguda a Catalunya, i el dret, jo diria, tingui competència lingüística en l'idioma propi del país. Tots sabem que la llengua és l'element troncal de la cultura i en aquest mateix sentit el coneixement de la llengua catalana materialitza aquest valor de cohesió social de la cultura, un valor indispensable que fa que la persona nouvinguda se senti part de la comunitat. La no alfabetització d'una persona és una qüestió social i per tant ha de ser social la solució d'aquesta qüestió, d'aquest problema que minva el desenvolupament de la persona i també la justícia i el creixement socials. Per pal·liar aquesta situació, el Govern de la Generalitat va aprovar la Llei 10/2010 del 10 de maig d'acollida de les persones immigrades i de les retornades a Catalunya. Aquesta llei, contra la qual va presentar recurs i sentència al Tribunal Constitucional, garantia que la població nouvinguda adquirís una competència lingüística bàsica en llengua catalana i facilitava l'alfabetització. No em vull estar de recordar el que es defensava a l'article 12 d'aquella llei, i cito: el servei de primera acollida ha de facilitar l'alfabetització de l'usuari o usuària
que ho requereixi per mitjà dels programes de formació d'adults existents o, si no n'hi ha, dels programes d'alfabetització específics que s'hagin de crear. Acabo la citació. És evident que promoure aquesta competència lingüística parteix de supòsits bàsics previs, com ara de l'acollida de les persones immigrants, així com la cura perquè aquestes persones gaudeixin d'oportunitats en el nostre cos social. I tots sabem que el domini i l'ús de la llengua catalana és i ha de ser un recurs que incrementi les oportunitats socials. El Govern de la Generalitat i la Conselleria de Cultura volem una ciutadania que estigui preparada, persones que es puguin integrar a la comunitat, que disposin dels recursos intel·lectuals que els permetran de ser autònoms i participar de totes les dinàmiques comunitàries. En la mesura que volem una societat integradora, en què la participació ciutadana no topi contra murs infranquejables i en què la persona se senti part activa i constituent d'aquesta societat, entenc aquest curs com un principi molt important de democratització cultural i social. Evidentment, aquesta iniciativa ha d'anar acompanyada de moltes altres mesures, però ara i aquí cal entendre que aquest curs de llengua oral de català per a persones adultes no alfabetitzades expressa la nostra voluntat de constituir una societat enfortida democràticament, més lliure i més justa, una societat oberta que ofereixi drets i oportunitats als seus integrants i que reconegui a les persones com a persones. Moltes gràcies. Jo us aplaudeixo a vosaltres. Alguna cosa ha passat. Escolta i parla. Escolta i parla. Bon dia. Escolta i parla.